Resulta una evidència que els carrers d'Almàssera, com els de la resta del nostre territori, han quedat gairebé buits, donada la situació d'estat d'alarma i confinament. On més clar es veu aquesta buidor és a les persianes baixades dels establiments comercials i de restauració. Pels mitjans de comunicació es descriuen una i altra vegada aquesta imatge, com també la multiplicació dels expedients de regulació temporal d'ocupació i de com de mal ho estan passant les xicotetes i mitjanes empreses, les micro y els treballadors en règim d'autònoms. Gracias por quedarte en casa. No hace falta que dejes a los tuyos para que te informemos de la campaña de renta y las ayudas disponibles. Porque aunque un enemigo nos separe, estamos aquí para acompañarte. Recuerda que esto también pasará. Este virus no nos vencerá. Hola, soc Rosa Mari, de la sabateria Covid. Pronte començarem a treballar. Tenim moltes ganes. Veureu les nostres novetats. Gràcies per estar ahí tots i molt d'ànim. Hola, de la llapissera. Estem molt agraïts des de la llapissera del suport que heu tingut en nosaltres al vindre a la tenda. Tot el desig de que tot vagi així bé i de veres que molt agraïts. Queda't en casa, però vine a la llapissera també. Des d'Hortaverda estem fent aquest confinament que recomanen les autoritats sanitàries amb el convenciment de que més prompte que tard ens veurem per els carrers del poble i per la nostra estimada Horta. Horta es vida, Horta es futuro. El equipo de Llena de Valencia Restaurante se queda en casa. Hazlo tú también, quédate en casa. Todo saldrá bien. Desde Caltender, de la soberanía alimentaria. Quédate a la Horta, quédate a casa. Hola, sabemos que corren malos tiempos para todos y vamos a salir de esta, si Dios quiere, no pasa nada. Y sobre todo quedémonos todos en casa y nos tenemos que proteger todos. Os queremos, quedaros en casa. Suerte. Ens veiem pronte, todo saldrá bien. Volveremos y os necesitaremos más que nunca. Pronto volveremos, porque vosotros nos necesitáis y nosotros ahora más que nunca os necesitamos. La gran preocupació del comerç local, com la de tot el teixit productiu d'Almàssera, és saber com superarem la crisi actual més enllà de l'àmbit sanitari, per eixir de la crisi el menys damnificats possible. Tanmateix, el que sí sabem, a ciència certa, és que Almàssera solament serà viable si tots junts ens donem suport. Junts ho aconseguirem. Ho aconseguirem si donem suport al comerç local, perquè la supervivència del comerç tradicional i de proximitat serà clau per la definició del nostre poble després de l'actual crisi sanitària. Ho aconseguirem si donem suport a les nostres pimes, a les microempreses i als autònoms, que un dia decidiren implantar-se en aquest municipi. Ho aconseguirem si totes i tots després tornem a les terrasses de les cafeteries, si tornem a omplir places i carrers, si tornem a gaudir responsablement dels passejos per l'horta que s'envolta. Ho aconseguirem si consumim productes de proximitat de l'horta, la nostra estimada horta, si participem de les programacions de les nostres associacions i festes locals, si estimem i no embrutem els nostres parcs i jardins
i el nostre entorn urbà. Junts ho aconseguirem, de ben segur.